La imposició directa a les societats, la renda de les activitats econòmiques i la renda dels no residents fiscals. Al voltant d'aquests tres conceptes ha girat la jornada organitzada aquest dimecres per Crèdit Andorrà. L'acte, que ha comptat amb dos experts en la matèria, com l'economista i soci director de GM Consultors, Gerard Martínez, i l'economista i soci de GM Consultors, Xavier Prats, s'ha adreçat al personal de departaments administratius, comptables i financers, gerents i qualsevol altra persona que vulgui formar-se en l'àmbit fiscal. En la primera part de la jornada s'ha ofert una visió purament teòrica del nou model fiscal andorrà, una temàtica tècnica densa i feixuga que s'ha paït molt millor en la segona part, que ha comptat amb la resolució d'una sèrie de casos pràctics sobre la imposició directa de societats, la renda de les activitats econòmiques i la renda dels no residents fiscals. Aquestes reformes permetran a Andorra signar convenis per evitar la doble imposició. I l'altre aspecte important a recalcar és que aquest tipus d'impostos va en el sentit d'un millor encaix a Europa, millor encaix en particular les normes de l'OCDE, i obre la porta a la signatura de convenis de no doble imposició que seran fonamentals a l'hora de desenvolupar el país. Les tres lleis del nou model fiscal responen als imperatius de la Carta Magna, on es fixa que cadascú ha de participar en l'erari públic en funció de la seva capacitat econòmica. És el que penso, efectivament, és una cosa positiva. Hem de prendre d'alguna forma el costum culturalment, ja tots ho comencem a tenir, crec. És a dir, que hem de contribuir a l'erari públic proporcionalment als nostres mitjans. I aquesta idea general, evidentment, no fa plaer a ningú de tenir de sortir de la butxaca diners i de pagar, no? Però, bueno, penso que anirem entrant. És un impost que entrarà relativament de manera progressiva. Hi ha tota una sèrie de deduccions, d'excepcions, i penso que ens anirem acostumant i culturalment anirem assimilant aquest xoc cultural i dinerari. Gerard Martínez ha reconegut que són molts els empresaris que encara van perduts en aquesta matèria, però creu que mica en mica i amb l'ajuda de jornades com les organitzades per Crèdit Andorrà s'aniran adaptant a tots els canvis fiscals.